Mariona Baraldés, l'única representant de la CUP a Campdevànol, torna a presentar llista per a les pròximes eleccions municipals que se celebraran el mes de maig. Tot i que en un principi no podia presentar-se en portar ja dues legislatures, l'aprovació en una assemblea de la modificació d'aquesta norma, vist que és difícil trobar relleu en un municipi de menys de 5.000 habitants, i el nou plantejament del grup, han fet que finalment Baraldés sigui candidata per la CUP a la vila. Aquest serà el tercer mandat i des del partit tenen molt clars els objectius. Teníem molt clar que el que havíem de fer era marcar objectius, pocs objectius, i que poguéssim treballar amb aquests objectius. Llavors aquest any vam decidir que hi havia tres punts que ens preocupaven bastant, que un era les comunitats energètiques, l'altre el tema de l'habitatge i l'altre el tema de l'entorn, bueno, de territori, sobretot el tema del Torrent de la Cabana. Llavors vam dir, bueno, que aquests quatre anys pivotaríem sobre aquests quatre objectius per poder treballar sobre aquests tres objectius i després independentment la feina que fa a nivell municipal, els plens i tot el que això comporta. La llista, per ara formada per 5 noms, encara està oberta per acabar d'omplir-se de gent amb ganes de formar part del partit. Tot i que li ha costat decidir-se, Baraldés serà finalment la candidata. Això sí, assegura que serà la seva última legislatura. M'ha costat, eh? Vull dir, m'ha costat decidir que em tornava a presentar, perquè vulguis o no, clar, és feina, i vinc de 8 anys, no?, que ha sigut difícil perquè també ens hem quedat amb molt pocs recursos humans a l'hora de treballar. Però bueno, vam prioritzar el tema de, no?, de que creiem que també som una bona alternativa per Campdevànol, que és un espai que no el cobreix pràcticament ningú, perquè hi ha altres partits que tenen sensibilitats diferents o manera de funcionar diferent, bàsicament. I llavors vam dir que, bueno, que jo vaig fer-me aquest plantejament, vaig dir, bueno, va, 4 anys, els 4 últims, i a tope amb aquests 3 objectius que ens hem fixat. Baraldés afirma que la falta de personal al partit ha fet que en aquests anys hagin pogut assimilar pocs objectius. És per això que ara la formació s'ha plantejat propòsits molt concrets per després anar sumant propostes sempre en benefici del municipi.